El conjunt ibèric i medieval del Turó del Montgròs es troba situat al sud-est del municipi del Brull, a Osona, a l'extrem nord-occidental del Parc Natural del Montseny. Situat sobre el congost del Muntanyà, el jaciment del Turó del Montgròs disposava d'una excel·lent defensa natural des d'on es controlava una de les vies de penetració de la plana de Vic des de la costa, a través de Coll Formic. El jaciment va ser descobert de manera fortuïta el 1974. L'any següent hi va començar la recerca i restauració arqueològica, duta a terme per la Diputació de Barcelona. El jaciment està envoltat d'una tanca per garantir-ne la seva conservació. Cal concertar les visites, que són guiades, al Centre d'Informació de la Rectoria del Brull. Els testimonis més antics de l'ocupació humana al Montgròs es remunten al voltant de l'any 1000 abans de Crist i abracen el final de l'edat de bronze i la primera edat del ferro. En aquells temps la població s'organitzava en petites comunitats. Eren agricultors i ramaders sedentaris. Els elements arquitectònics més antics que es conserven a l'indret corresponen a un mur defensiu, bastit potser al segle V abans de Crist, ja dins l'època ibèrica. El recinte fortificat es trobava en el territori dels ibers ausatans. Probablement la seva funció era aplegar en temps de crisi la població que vivia disseminada al vessant nord-occidental del Montseny, com també els seus béns principals, els ramats.